yo soy Marc Silvente, ensenyem a descobrir el que és la propietat cumulativa per enters. Per exemple, aquí a la suma 3 més 5 és igual a 5 més 3, no? Que tot és igual a 8. Però no tot és així, perquè a la resta, per exemple, 3 més 1 no és igual... No, 3 menys 1, no? Ara, això. 3 menys 1 no és igual a 1 menys 3, perquè 3 menys 1 és 2 i 1 menys 3 és menys 2, així que no és igual. Molt bé. Aquí la multiplicació, per exemple, és igual que la suma. 6 per 4 és igual a 4 per 6. Per tot és igual a 24. La divisió és com a la resta, que per exemple 10 entre 5 no és el mateix que 5 entre 10, perquè 10 entre 5 és 2. I no és igual a que 5 entre 10 és 0,5. Molt bé, Marc, i moltes gràcies.